Avui és un dia que tinc el privilegi, sempre ho estic dient però és veritat, perquè els que portem són números 1 i per tant és un privilegi tenir-los al costat. Doncs tinc el privilegi de presentar-vos a Salvi Plaja, que és, com espero que sigueu vosaltres en breu, enginyer de disseny industrial i desenvolupament del producte, no de la nostra universitat, sinó de la Universitat de Girona. Ara, parlar una miqueta abans de començar, m'ha comentat que ja no fan aquests estudis, per tant ja no són ni competència nostra perquè ja no hi són, el qual ara només al sistema públic a Catalunya només ho fem la UPC. Doncs bé, és enginyer de disseny industrial i desenvolupament de producte. Doncs té una llarga experiència professional, es va graduar l'any 99, per tant de llavors fins ara ha anat per diferents empreses, pujant de nivell, i avui en dia, per resumir, perquè ja sabeu una mica, us hem posat en el tríptic la seva trajectòria, avui en dia és Design Manager a Simontech, que és una... Simon la coneixeu tothom, del grup d'empreses, i Simontech és la part que dona, per lo que m'han passat, que dona servei a la part de recerca, disseny i innovació. Doncs res, el temps no és per mi, sinó que és per ell. Endavant, Salvi, i m'abaixo a baix a escoltar-te perquè segur que aprenc molt i després, si em queden dubtes, com tothom, afegiré a les preguntes. Molt bé. Doncs moltes gràcies, Frederic. També moltes gràcies a Josep Maria per invitar-me, moltes gràcies a l'UPC. He posat el nom, que us han passat un triti, per tant ja em coneixeu, però la idea de posar el nom era perquè realment no crec que cap de vosaltres em coneixés abans d'avui, diguéssim. Llavors, això és, diguéssim, una persona que porto 14 anys en el món del disseny, que no el coneix ningú i que l'inviten a fer una ponència, és com raro, diguéssim, o no me la mereixo o hi ha algú que no està clar. La diferència és que jo no soc autor, diguéssim, d'acord? O sigui, jo no tinc dissenys propis, val? Jo vaig escollir, probablement per convenciment propi i probablement per la carrera que vaig fer, treballar dintre les empreses. Llavors, els dissenyadors que treballen dintre les empreses no firmen dissenys, no són autors de dissenys, d'acord? Però això no vol dir que no siguin dissenyadors, perquè a la societat hi ha el convenciment que si no ets autor i no tens firma i no tens dissenys, no ets dissenyador, d'acord? Llavors, la meva ponència donarà voltes a la meva vida professional i sobretot en aquest punt. Ja ho ha explicat en Frederic, jo vaig estudiar a l'UDG de Girona, n'estic molt content, més que res perquè no vaig tindre les influències de Barcelona, que després en parlarem, diguéssim, i vaig acabar el 99 i res, és un petit detall del projecte que més me'n recordo és d'aquest, això és un mini Pimer que vaig fer, és un projecte és un projecte d'últim curs que el vam fer en col·laboració amb una empresa, aquesta empresa era Brown, vam fer propostes, els va agradar molt la proposta, es van voler quedar la proposta i se'n van quedar a mi un any, d'acord? Llavors el fet d'aprofitar bé el que fas durant la universitat, d'aprofitar totes les oportunitats, em va permetre anar a Brown. Té moltes peculiaritats, ara en parlaré d'algunes, però principalment el motor en vez d'anar a dalt, anava a baix, en vez de caure no cau, té diverses coses, però no és l'important d'avui. Inclús vam fer un prototip funcional, enganxant peces. Aquesta és la part d'enginyeria, sempre és enginyer, dissenyador... Llavors, amb això vaig poder anar a fer unes pràctiques a Brown. La sort que vaig tenir, intento ensenyar tots els edificis que he estat, perquè aquesta és la fàbrica de Brown a Sant Just, que de fora no semblava una fàbrica, era un edifici, d'acord? Això és poc habitual, cada cop ho és menys, ara vas a treballar a naus industrials, en aquella època treballaves amb edificis, d'acord? Avui ja és tancada aquesta fàbrica, però bueno. Llavors vaig tindre la sort de poder conèixer aquesta persona és en Dieter Rams, segurament que el coneixeu, té uns 10 principis superimportants que a mi em van ajudar molt. Jo vaig coincidir amb ell, era el seu final d'etapa, o sigui, estava en l'època de transició, estava cedint tot el seu coneixement al seu successor, que ho haurà fet millor o pitjor, però bueno. I vaig poder conèixer personalment 2 vegades a Alemanya i, diguéssim, vaig tindre l'oportunitat de presentar-li aquest mini-Pimer amb ell allà. Llavors vaig estar durant un any al departament d'I+D de Brown, aquí a Sant Just, un I+D de 120 persones,
bueno, era gegant per mi havent sortit de la carrera. Llavors, això són fotos fetes en el seu laboratori i ja veieu que té pinta cuina. De fet, el laboratori de Brown era una cuina. Bueno, era un mini Primer d'aspecte convencional i de més, però que es podia desmuntar com els més nous i de més. Què més? Aquesta és molt bona, perquè ho he posat així, això ho feien servir ells. Ells tenien un assaig, fas de mini Primers, però des del punt de vista enginyeril. Llavors, el test més important era la maionesa. El mini Primer, si no feia maionesa, no valia per res. Llavors era un dels testos. Llavors una altra cosa molt important, que és de les primeres que el primer enfrontament amb màrqueting, que és una cosa que sembla lluny, però serà el més habitual serà discutir amb màrqueting, és que tots els mini Primers fins a aquell moment portaven un botó i un regulador. I llavors què passava? La gent posava el regulador a tope i feien el maionesa. Aquí la idea era que tu, en funció de com apretessis, donessis més o menys potència. Això és una aproximació de disseny, i ells deien no. Llavors què deien ells? Deien no, escolta'm, és que els que estem venent, lo important és el regulador de dalt, perquè avui tenim aquest que té 6 marxes i ara n'estem treballant un que en té 12. Llavors en el lineal lo important és dir qui té més marxes del mercat. Llavors és el primer. Llavors passa una cosa curiosa que és aquest any passat n'han tret un que funciona tal com ho vaig dir jo. Llavors això també és una cosa que passarà. Us en donareu compte dintre l'empresa que direu, escolta'm, hem de fer això, i diran no, i al cap de 5, 3 hores, jo ho vaig dir-ho, i llavors ho acaben fent. Llavors és una cosa que passarà habitualment, serà recurrent. Haver dit coses que no s'ho creuran, llavors passaran. Aquesta és una mica la part del disseny, si agafem la paraula disseny tal com l'entenen a Itàlia, que és dissegnio i designio, que és dibuixar el futur, doncs és el que us dedicareu vosaltres, però no tothom estarà preparat per entendre el futur aquell mateix dia, d'acord? Llavors és algo recurrent. Què més? Una altra cosa curiosa era l'hèlix. El que sí tenien clar Brown és que el seu mini Primer tenia que ser el que tallava més de tots, o sigui, del lineal el que tallava més bé de tots. I tenien un Excel, en aquella època eren Excels, i la prova era fulles, i llavors hi havia la línia de pastanaga amb aigua, la línia del gazpacho, la línia de la maionesa i la línia de... I semblava com la Fórmula 1, o sigui, 3 dècimes més ràpid, 0, 1 dècima, i era així. Llavors, què els hi va passar? Doncs que resulta que això era la seva idea, però el mercat no tenia aquesta idea. El mercat, la gent anava a comprar i intuïa per el dibuix de la fulla quin tallava més. I normalment no es quedaven al seu per tallar més, diguéssim. Era la seva idea. Llavors vam reprocessar, dissenyadors, escolta'm, dibuixem diferents fulles que semblin que tallen més i que no vagin massa malament, d'acord? Llavors és quan el disseny aporta. Esclar, la gent ho veu, no? Llavors el disseny aporta. Llavors va ser la feina de buscar quina és la fulla que sembla que talli molt, però a més ho fa. Llavors és la part del disseny que, a més de la funció, té que demostrar que la fa molt bé. Què més? Llavors això és com la guindilla, diguéssim. Llavors, de tot aquest desenvolupament que vaig estar fent a dins de Brown durant un any, em van acabar sortint 7 o 8 patents. 7 o 8 patents que portaven el meu nom. Això és com el màxim reconeixement que un dissenyador s'imagina que té, d'acord? Perquè s'ha patentat i ho podré explicar a la meva mare i em faré famós, i en realitat va ser la primera frustració com a dissenyador, perquè es van fer aquestes patents, però Brown va fer aquestes patents per no fabricar mai aquest mini Primer i perquè ningú el pogués fabricar mai, d'acord? És una operació, una estratègia de proteccionista, diguéssim. Això també és una cosa molt habitual. Bé, això va durar un any, jo era dissenyador però estaven a l'I+D on tot eren enginyers a Barcelona, la idea era que Barcelona pogués demostrar a Alemanya que es podia dissenyar a Barcelona, estava en el moment de canvi de dissenyador, no vaig poder encaixar massa bé, no sabia alemany, i no vaig poder continuar, d'acord? Però no va passar res. La meva mare em va trucar, això no és broma, i em va dir, escolta, el director de la carrera està tan content amb tu que t'ha trobat feina, i em va trobar feina en una empresa que es deia IEP, d'acord? IEP és Indústries Elèctriques Puig. Era una fàbrica que es dedicava a fer faroles, d'acord?
I aquí vaig entrar com a dissenyador industrial. És això, és una fàbrica que estava a Sant Adrià del Besòs, ho recordo molt perquè hi havia matins que hi havia cotxes cremant, diguéssim, un barri en aquell moment conflictiu, no és tot, és tota aquesta façana d'aquí, i era una fàbrica. O sigui, nosaltres estàvem a la 6a planta i sentíem el pum, pum, pum de les premses hidràuliques de la primera planta. Per tant, està en una fàbrica. De fet, estava en una fàbrica i començava a treballar a les 6 del dematí. O sigui, un dissenyador que ve de l'escola, que ve de Brown, tot idíl·lic, anar a treballar a les 6 del dematí. Els metros a Barcelona obren a les 5, encara que no ho sapigueu. Igual ho sabeu per l'altre costat, però obren a les 5. Què més? Tenia que portar bata. És una altra cosa que... Hòstia, bata blanca per fer el mouse, que no ho vaig entendre mai. De fet, va ser un dels primers canvis que vam fer, el de la bata treure-ho, diguéssim. I no sentim moltes més anècdotes d'IEP, però com va anar? Escolta'm, jo vinc de Brown, tinc moltes idees, me'n recordo la primera etapa, dibuixava molt, i em van dir, espera, clar, aquí no hi havia... O sigui, aquesta gent eren enginyers i fàbrica, no hi havia disseny, però algú els havia dit que això del disseny... Llavors em van dir, espera't, abans de dissenyar tant, ens faràs reduccions de costos. Que no està malament, la idea no és dolenta, és a dir, perquè un dissenyador no pot analitzar les coses i millorar-les. I de fet n'estic molt content i va ser... És una feina bastant agraïda perquè millores que fas, diners que estalvies. I amb 3 o 4 coses que fas bé ja t'has guanyat el sou de l'any, diguéssim. És una cosa molt curiosa. El problema que tens és que guanyes molts galons perquè fas estalviar diners a l'empresa, però si guanyes molts enemics, perquè en realitat el que fas és criticar tot el que han fet tots els altres que hi ha en aquella planta, diguéssim. Llavors té aquests 2 punts. Em vaig guanyar una certa credibilitat i el següent ja em van deixar dissenyar. Però tot sol no. Aquesta farola, que algú l'haurà vist per Barcelona, és un projecte bastant habitual, que és un arquitecte municipal, dissenya un punt de llum, dissenya una farola, llavors busca una empresa que li executi. Llavors, normalment què passa? Perdoneu-me, hi ha patacades amb la resta d'enginyers de l'empresa, normalment. Llavors, si hi ha un dissenyador a dintre l'empresa, el diàleg és molt més fluid i tot va molt millor. Llavors, aquest va ser el primer fruit d'IEP, de fer un projecte en col·laboració amb una empresa, amb un dissenyador dins, i va anar tot molt bé. Com si diguéssim, jo vetllava perquè el disseny d'aquesta senyora a dintre de l'empresa acabés com tenia que ser. És de Dolors Febles, això és l'execució final, és una mica diferent de l'inici, però bé, molt bé. Què més? Aquí, com hi ha reducció de costos, un projecte amb un arquitecte, obres fetes, més credibilitat. Llavors ja m'han dit, ara podràs fer una lluminària de zero, diguéssim. Llavors això es diuen lluminàries industrials. La majoria de les naus industrials del país estan il·luminades amb aquest producte, d'acord? Llavors van dir, escolta, hem de fer un més barat o millor, aquest és de plàstic, ens explota, es trenca, tenia diversos problemes, d'acord? Llavors vam anar dissenyant i vam anar treballant, cosa canviaria així, té molts motius, que no explicaré. Ja quan el tenia més o menys així, i jo notava, jo tenia un director tècnic i li deia, escolta, farem això, i ell em deia, sí, farem això, però també allò. Però farem això, sí, farem això, però també allò i allò. Hòstia, aquest tio, que quasi dissenyarà ell en lloc meu, però al principi dius, va així, deu anar així. Llavors vam acabar fent aquest, i al cap de 3 dies, mirant, buscant, collons, trobem aquest, trobo aquest, i aquest era de Carandini, però jo treballava a IAP i dic, hosti, la sensació és, hosti, estic copiant. Hi havia un motiu, i és que ell era l'exdirector tècnic de Carandini, que va anar a treballar a IAP. I per tant, el meu pensament d'aquell moment és, ostres, aquest senyor vol reproduir tots els dissenys fets allà, els vol reproduir aquí, perquè si sap que funciona, funciona. Llavors jo això, clar, jo venia de Brown, era inconcebible per mi copiar. Llavors, què va passar? Mira, el diumenge agafar una cosa que es deia classificados, que era buscar feina, d'acord? Això ara no existeix, i si existeix deu haver-hi una pàgina, però en aquella època els diumenges n'hi havia 10, o
O sigui, hi havia molta feina a fer, diguéssim. Llavors vaig tindre la sort de trobar una oferta de treball, però abans de parlar de l'oferta de treball, jo voldria dir que allò que jo vaig pensar que era copiar, amb el temps me n'he donat compte que no, sinó que un enginyer, molt sovint, la seva manera de pensar el porta a que l'única solució és la solució que funciona millor. Llavors aquell senyor sempre havia intentat fer les coses millors i tenia una manera. Llavors, clar, sempre anava a parar al mateix lloc. L'esperit del dissenyador és fer-ho tot diferent, o tot lo diferent possible. Llavors, era una incompatibilitat de manera de pensar més que una intenció de voler copiar, perquè podríem haver-ne copiat un de dolent, i no, era el més bo. Per tant, no hi havia una intenció de copiar directe, sinó de fer les coses molt bé i per tant acabes sempre al mateix lloc. Bé, doncs vaig trobar feina amb una empresa que es deia Troll, es dedicava a la il·luminació i que tenia una idea molt més clara del que era el disseny. De fet, ja tenia un dissenyador intern, molt aposentat, amb èxits recollits, ja a aquella època havien tingut premis internacionals a Alemanya i de més, i vaig entrar com a ajudant d'un dissenyador de la casa molt reconegut. Aquí ja l'edifici era diferent, teníem fàbrica, però la fàbrica estava separada de les oficines, tenien la idea de com tenia que ser la llum. També hi ha un altre problema, que és que quan et dediques a un sector tendeixes a trobar bones ofertes de feina en aquell mateix sector. Canviar de sector és complicat si vols anar guanyant més diners, si vols anar progressant professionalment. Llavors aquí venia a dissenyar i aquí vaig descobrir un altre cop la part tècnica, diguéssim. Aquí em van dir, bueno, dissenyaràs, però alhora ens ha marxat el senyor que ens feia les òptiques i per tant ens agradaria que tu ens dissenyessis les òptiques. Llavors jo deia, ostres, però jo d'enginyer ja quasi ho tenia oblidat, diguéssim, no? Però bueno, li dones l'oportunitat i te'n dones compte un altre cop que la part de poder portar disseny a l'enginyeria torna a ser alguna molt gratificant. Llavors tots els reflectors eren igual, totes les bombetes eren igual i aquí la meva vida és com donar-li sempre la volta a les coses. Les bombetes sempre han a la distribució, girem la bombeta i resulta que tenim més llum. Així explicat ràpid. Llavors, i els reflectors es feien amb facetejats lletjos. Dius, no, però si podem fer un facetejat maco, no? És aliquidal. Ostres, però el procés, no et preocupis pel procés, si sortirà millor. Llavors, sobre la llum encara era més difuminada. És l'aplicació del disseny amb una peça totalment tècnica, d'acord? Ensenyo d'aquest perquè una de les altres coses que no puc fer és ensenyar fotos massa conflictives, perquè no són meves, són de l'empresa, d'acord? Llavors, tot el que tinc, més o menys, aquesta poder no, però bueno, no aniré a la presó. Totes són tretes d'internet, d'acord? Perquè, clar, no són meves, d'acord? És l'altra. O sigui, quan et decideixes ser dissenyador dintre una empresa, res és teu, tot és de l'empresa, d'acord? Bé, el producte va acabar sent aquest, va estar molt ben reconegut. Potser les ventes no van acompanyar gaire en aquest cas, perquè era un projector molt en l'extrem, molt elitista, d'acord? Però això no vol dir que no tingués èxit. A les empreses passa que a vegades els diners no els fas amb el millor producte. En aquest cas, en aquesta empresa, fèiem els diners amb un downlight. Un downlight és aquest element que tenim aquí, doncs el més econòmic de tots érem el que fèiem el 80% de la facturació, d'acord? Però per què el veníem? Perquè ens reconeixien com els millors fent projectors. Per tant, això era més un projecte de prestigi que no de ventes directes. Tot i que al final, diguéssim, el que pot aspirar un dissenyador que treballa dintre d'una empresa és a fer un producte que es vengui molt. Pots guanyar molts prèmits i reconeixements, però al final qui demostra que la feina està ben feta és que compri molta gent aquell producte. Què més? Molt bé, a Tardorell vaig descobrir una altra cosa, que era una mica el d'IEP, d'haver treballat amb una persona de fora, però aquí hi havia un departament d'especials que el que es dedicava era a fer projectes a mida per a arquitectes, d'acord? Doncs aquí el primer projecte que vaig poder tindre contacte va ser amb l'edifici Fòrum. Igual ni sabíeu que existia aquest edifici. Està al final de Diagonal Mar, és una cosa que s'hi va fer el Fòrum de les Cultures, és un edifici marcià, de fet té forma de nau espacial, té infinitat d'excentricitats, com per exemple que és un edifici que no està construït de baix cap a dalt, sinó que és un edifici que té una estructura i penja, per exemple, penja. Llavors
normalment els edificis, per temps, comencen de baix i diguéssim, a baix ja tenen els lavabos que a dalt encara estan soldant ferro, diguéssim, no? Llavors aquest edifici era molt complicat, sobretot per ajustar els timings. O, per exemple, que la coberta era tota d'aigua perquè no es rovellés. Té tota una sèrie de coses que si els tens en compte sèriament no les faries en la vida. Però aquí què passa? Això és una de les coses que vaig aprendre aquí, no? Aquests arquitectes pensen impossibles, però com hi ha diners en joc i hi ha empreses disposades a fer aquells impossibles possibles per la facturació que això representa, s'acaben fent possibles, d'acord? Altra cosa és que perdurin en el temps. Llavors aquí ens van demanar una lluminària molt rara, és aquest hexàgon. Llavors la definició era molt bèstia d'això, ens demanaven, no, volem un downlight que faci llum per veure, sí, però de tant en tant es torni de color taronja, perquè com que l'edifici és blau de fora, volem que de dintre quedi tot l'edifici banyat de color taronja, perquè és el complementari del blau, però a més volem que cada downlight tingui 10 guspires de llum i tot això sembli glaçat. Tot això són brief de disseny, diguéssim, el brief de disseny fet per un arquitecte. Ho vam fer bastant bé perquè amb això heu de pensar que competeixes amb altres empreses, no estàs sol. És a dir, altres empreses del sector opten a aquest concurs com tu. Vam guanyar, el resultat és això, això feia llum, veieu que té un aspecte glaçat, això és quan es torna taronja, les guspires. Les guspires té nassos, perquè ens deien, no, però vull 10 guspires, i dius, hòstia, això com ho farem? I ens deien, home, això amb lamparetes halògenes ja està. El problema és que d'aquestes lluminàries n'hi havia 800 per 10 bombetes halògenes, això són 800 per 10, 8.000, no? 8.000 bombetes halògenes en un edifici i les halògenes, no sé si sabeu quantes hores de vida duren, però molt poques, o sigui, duren com a molt, 2.000 hores. Això vol dir que la despesa de manteniment vol dir una persona cada dia canviant guspires, diguéssim. O sigui, la sort que van tenir és que just en aquell moment naixia una tecnologia, s'aplicava una tecnologia que ja es coneixia, diguéssim, però s'aplicava en el món de la il·luminació, que era el LED. Llavors els vam proposar fer-ho amb LED, de fet vam guanyar el concurs per aquest motiu. Llavors, altra cosa que no s'ha de fer mai, llavors, com no n'hi havia masses de LEDs, Philips ens va vendre la presèrie de la seva producció de LED, o sigui, presèrie, o sigui, un producte pràcticament no tastat. Però com que tot va ràpid, diguéssim, bé, llavors amb el temps ens han passat moltes coses, perquè això era els inicis. Un altre dia farem una conferència sobre l'adaptació de les tecnologies per a les empreses, perquè també és un món. Va ser, diguéssim, vam canviar les fonts d'alimentació 2 vegades, se'ns van fondre leds pel camí, o sigui, el fet d'aplicar una tecnologia en aquest sector nova té tota una sèrie de problemes. Bueno, era aquest producte, d'acord? De fet va ser la primera obra, tothom coneix la Torre Akbar com la primera obra amb leds, i en realitat és mentida, primer va ser aquesta, menys comunicada, diguéssim. I aquí a la Torre Akbar també vaig tindre l'oportunitat de treballar amb altres grans entitats com en Jean Nouvel, diguéssim. Vaig poder treballar amb en Jean Nouvel, amb en Chipperfield, a Erceo Candemeron, amb varis, diguéssim, perquè un cop domines treballar amb aquesta gent, t'atreveixes a treballar amb la resta. Això és una experiència molt gran, és molt enriquidor, però clar, diguéssim, treballes per bèsties, diguéssim, són bèsties aquestes persones, d'acord? No són persones, però bé, és molt agradable. Llavors vaig rebre una altra trucada, i aquest cop era de... Us en recordeu que havia treballat en una empresa de faroles, no? Doncs el director de qualitat d'aquella època va ascendir, diguéssim, professionalment, va arribar a director tècnic i va dir, escolta'm, que quan tu hi eres això aquí passaven coses molt més agradables, vols tornar a treballar? I, ostres, tornar a IEP, no, jo no torno. Jo a la fàbrica, a les 6, pum, no, no copiar, encara estava amb lo de copiar, no torno, diu, no, però és que és substitut al director tècnic que no t'agradava. I dic, vale, llavors vale. I diu, no, i vine a parlar amb el director general. Llavors vaig parlar amb el director general, que també era nou,
i em va dir, escolta'm, Salvi, que volem canviar totalment IEP, volem transformar-ho en Simon, fixa't, abans ens dèiem IEP, ara, perquè IEP era una empresa que va comprar el grup Simon, no? Llavors, però ara li hem posat el nom Simon, val? Llavors, el canvi, abans us he ensenyat la fàbrica, no? Això és quan, al cap de pocs anys, bueno, pocs, 7, no? Penso, al cap de 7 anys vaig anar a treballar aquí, és el mateix lloc, el mateix edifici, val? No s'assembla amb res. Llavors, dius, vale, la cosa va diferent, ara comencem a anar bé, val? Llavors, aquí només he posat una diapo i és treta d'internet, en 2 anys vam fer 8 productes. Normalment un departament tècnic de 20 persones, 15-20 persones, a part de fer moltes coses, com fer plànols, perquè se'n fan molts de plànols, milers de plànols, es fa producte. Llavors, un departament tècnic de més o menys 20 persones és capaç de fer uns 2 productes any. Llavors, aquí vam fer un esforç molt gran i vam aconseguir fer 8 productes en 2 anys per canviar quasi tot el catàleg. I la veritat és que va anar molt bé, però no del tot, no del tot, perquè ens vam centrar en fer producte d'aquell moment, i no vaig tindre en compte que jo ja havia fet l'ETS a Troll i no el vaig tindre massa en compte. Bueno, per què ho explico això? Perquè el que va passar, perdó, abans d'explicar al final, em vaig trobar amb aquesta gent en aquesta època. Això també és una cosa que no s'explica a les universitats. Llavors, aquí hi havia un pes important de les fàbriques en aquesta empresa, Simon Lighting, però cada cop la fàbrica era menys gent i les oficines eren més gent. Veníem d'empreses així, poca gent a les oficines, molta gent a fàbrica, i mica en mica això es anava equilibrant. Llavors va arribar un punt que quasi era així, però el poder del comitè d'empresa era de la fàbrica. Llavors l'empresa, la direcció em va dir, escolta'm, voldries presentar-te al comitè d'empresa representant a les oficines? I vaig dir, bueno, mira, ho provarem. Va anar molt bé, no sé quants vots, l'alternativa fresca sempre és benvinguda. I llavors em va tocar formar part del comitè d'empresa amb gent d'aquests 3 sindicats, en tenia dels 3. Llavors jo, clar, era una cosa que en deien el sindicato amarillo, que és quan no ets de cap lloc però vas a favor de l'empresa, diguéssim. Però clar, jo els deia, no és a favor de l'empresa, és a favor de les oficines, que tenim unes altres inquietuds, volem fer ponts, volem començar a treballar a les 9, com la gent normal, tota una sèrie de coses que, clar, quan m'anaven aquests, era a les 6 del matí, bata... Llavors, per què ho he posat això? Perquè al final aquí vaig aprendre una cosa bastant important, probablement per mi com a Salvi, com a empresa, que aquesta també és un tema important, que és en una reunió un dia, jo vaig aconseguir, i em van dir, escolta'm, un de comissions obreres era. Jo, escolta'm, tu perquè ara ets molt jove i et penses que l'empresa et deu, però tu per l'empresa ets un número. O sigui, tu ara aquí penses que tal, però ets un número igual que jo i ja ho acabaràs pagant. I la resposta ha de ser molt sincera és, sí, estic totalment d'acord amb tu, per l'empresa soc un número, però l'empresa, per mi, també és un número. És a dir, treballar en una empresa és una col·laboració mútua. És a dir, jo treballo amb tu perquè tu m'agrades i tu vols que treballi amb tu perquè jo t'agrado. I això és superimportant. Llavors això et fa que tu treballis tranquil. És a dir, que jo pugui triar on vull treballar. Ja sé que la crisi i que jo visc un món, probablement soc una persona afortunada, no? Però és com penso, diguéssim. De fet, explicaré, he estat a 4 o 5 empreses, no? A la que estic ara em penso que m'hi quedaré tota la vida, de moment, però no em passaria res si tingués que canviar, d'acord? Llavors això a mi m'ha ajudat molt. Bueno, era un petit parèntesis. Què més va passar? Bueno, doncs la crisi. Treballar era una empresa, en 2 anys vam fer moltes coses, però just quan havíem acabat de fer les coses va començar la crisi. Sobretot la crisi, això és veritat, és 2008, diguéssim. De fet, no tothom sabia que hi havia crisi, però a Simon, l'estructura mare de Simon, ja preveia, diguéssim, amb el que els hi representava per ells, ja tenien pistes que hi havia crisi. Llavors, en aquell moment, el director general, que jo m'havia cregut que faríem 8 productes l'any cada mes, el van cessar i va entrar un director general que venia de vendre serveis, no de vendre producte,
i que principalment la funció que tenia era tornar eficient l'empresa. Llavors, clar, jo venia a dir, ostres, ja he vingut segona vegada, vinc amb una empenta, estem fent 8 productes i ara de cop no farem productes fins que no veiem què passa. Llavors, això em va deixar bastant cao, és un altre gerro d'aigua freda. I què va passar? Em van tornar a trucar. No és broma, diguéssim, us ho he dit la veritat. Quan vaig llegir el diari us ho he dit, però com em van trucar us ho he dit. Doncs aquest cop em va trucar un dissenyador que havíem fet projectes junts a Troll i em va dir, escolta'm, jo treballo molt per una empresa que es diu Santa Icole i m'aniria de perles que estiguessis allí perquè no em fan cas. I llavors vaig anar a treballar a Santa Icole. Santa Icole, segur que aquesta sí que la coneixeu, és un referent, és probablement on vol treballar tothom. Aquí vaig entrar-hi per una feina que és dissenyador de lluminàries, una cosa molt rara, perquè Santa Icole, que és aquest edifici, ja veieu, això ja no és una fàbrica, és un edifici idíl·lic que està a Bell-lloc, imagineu-vos, amb un turonet que es diu Bell-lloc, i no té res a veure. Aquí la manera de treballar és totalment diferent. Es treballava així, diguéssim. El de dalt de tota la dreta és Javier Nieto, que l'heu tingut aquí de ponent. Per tant, ell ja us degué explicar la seva manera de treballar, és totalment diferent. Això és una reunió amb l'autor, el de l'esquerra és l'autor, i per tant, aquí és el que parlàvem, és de com podria ser un pròxim producte. Llavors, les coses aquí eren tot molt més orientat al disseny, i diguéssim el desenvolupament tècnic era un tràmit per poder-lo portar fins al mercat, però principalment la part més important era la del principi, la de les idees, d'acord? Llavors hi havia una figura important que no hi és en els mons que havia estat ara, que és la senyora que està a l'esquerra, que és la Nina, que feia la feina d'editor. L'editor és la persona que busca dissenyadors, troba les peces que encaixen amb la tipologia de marca. I després aquests dissenys, els editors deien que ajudaven a dibuixar bé el disseny perquè encaixés en el nostre catàleg. Llavors aquí la meva feina era la que la idea del dissenyador acabés sent un producte i que encaixés perfectament dintre de l'empresa. Si coneixeu Santa Icole sabreu que té indoor i que té outdoor, i del que estic més orgullós d'haver fet a Santa Icole és haver fet el pas. Santa Icole era l'empresa, el seu principal atribut era haver fet maca la bombeta incandescent, és a dir, com filtrava la llum de la bombeta incandescent. Viure al món del LED per Santa Icole va ser un cop molt dur, de fet vam fer com una mena d'enterro virtual a la bombeta, és a dir, per nosaltres perdre la bombeta incandescent va ser molt greu, molt, però ens en vam sortir molt bé, però molt. I de fet Santa Icole avui ha patit molt la crisi, després ho explicaré, però està ben posicionada en quant a producte perquè va fer el canvi de la bombeta al LED al moment que tocava. Llavors això és superimportant. Ja ho veieu la diferència, no? Aquesta convencional, l'altra és LED. Però aquest és el menor, perquè això és agafar un disseny que tens i adaptar-lo a una nova tecnologia. El que vam fer és que tots els productes nous ja els vam pensar per la tecnologia. Que això és un tema molt important. Què més vaig aprendre? Això és una pèrgola amb plaques solars, però en realitat el que volia explicar és que vaig aprendre això, vaig descobrir la sostenibilitat, que és un tema molt, molt, molt important. Molt, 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 molt indifícil d'implantar, molt. Cada dia hi ha mils motius per no tindre en compte la sostenibilitat, mils. Llavors tu has de creure, però si tu creus, la vida és diferent, diria que quasi feliç. Jo vaig tindre l'oportunitat d'anar als Estats Units a casa de McDonald, que és un dels fundadors del Cradle to Cradle, i realment un viatge molt inspirador. És de les coses més bones que em vaig endur de Santa Icole. Altra cosa que vaig aprendre molt és en Javier, més un soci, vam muntar una empresa que es diu Urbiòtica, que té a veure amb aportar tecnologia a les ciutats. La domòtica a casa, Urbiòtica és la domòtica a la ciutat. Llavors aquí el que ja vam veure a Santa Icole és que feien productes de dissenys molt bons, molt bona qualitat, però tecnològicament no estaven al nivell. Llavors aquí va ser l'exercici de voler estar al nivell en quant a tecnologia. Què més? Molt bé.
Això per què la vaig posar aquest? Val. Perquè la crisi m'ha perseguit. A veure, com a totes les empreses, jo puc dir que personalment no l'he patit. O sigui, personalment jo no he notat la crisi a la meva butxaca. No l'he patit. Val? Però sí que les empreses l'han patit, les empreses que jo he estat. De fet, per què he posat aquesta notícia? Perquè la crisi em va fer morir d'èxit a Santa Icole. A mi, estic experimentant la meva vida. Vaig entrar per dissenyador de lluminàries, però, clar, no facturem prou, sobre gent, i vas reduint, i acaba sent director tècnic i vaig acabar sent director industrial. Llavors, de fet, pels passillos em deien Napoleón, és del qual us ho dic. Perquè donava la sensació que era un trepa, i deia, ostres, que no, la idea és, escolta, ens hem de tornar eficients. I això va ser dur, fotre al carrer algú és molt dur, diguéssim, i em va tocar fer-ho masses vegades. De fet, el president, en Javier, que ja el coneixeu, em va dir, hòstia, tu tens la sensació que et fot una putada, però faràs això i et servirà de per vida. I dius, ja. Bé, ara, amb el temps, puc dir que sí, perquè les coses les veus d'una manera diferent i perquè dintre del món del management et mesures per les coses que has fet. I llavors és una experiència que jo la considero, és desagradable, però m'ha fet fort. Llavors, per què dic que em vaig morir d'èxit? Perquè vaig fer de director industrial, operacions, disseny industrial, operacions, hòstia, no té res a veure. I entre que s'estava patint dura la crisi i que dic, jo no, el següent què serà? Anar a ser director d'operacions de Coca-Cola? Portar allà una segona avall? No. I estava en aquest punt. I no és broma, vaig tenir una altra trucada. Però ja és l'iPhone aquí, I llavors, aquí em va trucar, i aquí encara riureu més, el director general del holding Simon. I em va dir, escolta'm, ens agradaria que treballessis amb nosaltres. No pot ser, s'ho heu comptat, no? Seria la tercera vegada que treballés en una empresa. O sigui, he marxat i he tornat 3 vegades. Llavors, us ho prometo, dir-li a un director general, això no és just, t'he deixat 2 vegades, no li permetries ni a la teva dona això, diguéssim. I llavors em va dir, no sé com ho farem, però jo vull que tornis a treballar aquí, diguéssim. Ara, no és ben bé, no he treballat 3 vegades a la mateixa empresa. He treballat una vegada en una empresa de faroles que es diu IEP, he treballat en una empresa que es diu Simon Lighting, que no tenia res a veure amb la que vaig començar, i aquest cop anava a treballar a la central, que principalment el negoci són els endolls i els interruptors. Encara que sembli mentida, això abans li explicaven a en Frederic, a Simon, una empresa, a veure si és el primer, l'edifici ja veieu, ara ja no sé on estan les fàbriques, n'hi ha Riudellots, n'hi ha Olot, però també en tenim a Xina, ara ho explicaré, però estic en un edifici d'oficines, il·luminat i... Per què ho deia això? És una empresa del 1907, però el que m'interessava a mi era això. És una empresa que factura molt, que té 4.000 treballadors i que estem presents a 17 països. Això vol dir que Simon, quan decideix anar a un país, no és per vendre producte d'aquí o per anar a aquell país per fabricar, per vendre aquí, sinó que anem a un país per fabricar, dissenyar, fabricar i comercialitzar en aquell país. Aquesta és de les coses importants. Simon va anar a Xina el 2003, a muntar una fàbrica per vendre allà. No per portar cap aquí per temes de costos i tal. No, les fàbriques d'aquí han de ser suficientment eficients com per ser sostenibles aquí. Aquesta és la idea. Llavors, per això deia, estic en un edifici d'oficines, però les fàbriques estan a tot el món, de fet a 17 llocs diferents. No els he visitat totes, n'he visitat moltes, i el projecte és molt diferent. Abans
Jo treballo en una empresa, ho heu vist abans, que es diu Simontech. Simontech és l'I+D del grup i és l'única empresa del grup que treballa horitzontalment per tots els països. És a dir, en el meu departament dissenyem per tot el món. Avui aquest dematí estàvem treballant per Brasil, ahir treballàvem una sèrie per Polònia, treballem per tot el món. I això és una de les coses que em va fer tornar, que és molt, molt enriquidor. I per què ho deia això? Ho deia per... ara no me'n recordo. Què més? Sí que ho sé per què ho deia. Perquè Simon no tenia departament de disseny, que és el que m'estava parlant abans. No tenia departament de disseny. El disseny el feien enginyers. Més encertat o més desencertat, però el feien enginyers. A veure, molt desencertat no podia ser, perquè la facturació i després de la crisi immobiliària que hem patit, una empresa que n'és tan dependent del tema immobiliari segueix viu avui i cada any guanyem més diners, és que no ho ha fet malament. Llavors aquest és un altre punt. Com li dius, per exemple, el cas més exemplar és Xina. Xina cada any creix un 10%. I els dissenys de Xina, dels productes de Xina, des del meu punt de vista, no són massa agraciats, però jo no els puc dir que estan malament. Cada any facturen un 10% més. Llavors és un tema complicat, el que vol dir bon disseny i mal disseny. I jo diria que poca cosa més. Sí, l'últim tema que volia parlar, que és el tema de les patents. He començat amb les patents i volia acabar amb el de les patents, diguéssim. La innovació, el grau de disseny es sol mesurar burdament amb les patents. Llavors, Simon fa, això és un retall de diari, per si no em creieu, que 50 patents l'any. Això vol dir més de 5 patents al mes, això vol dir que em penso que estem entre les 10 empreses del país que més patents fa. No és poca cosa, cada patent val diners, diguéssim. Doncs què representa la patent? Ja veieu que al principi per mi va ser una frustració. Però, per exemple, a Santa Icole vaig aprendre que defensar les patents, defensar la propietat industrial, quan tu et dediques a vendre producte d'un autor, és molt important, d'acord? Però quan tu ets a dintre una empresa, ets un dissenyador dintre una empresa, encara que el producte, el 99% sigui dissenyat per tu, perquè això és molt habitual, formes part d'un equip i aquell disseny és de l'empresa, d'acord? Llavors, què representen les patents per mi? Bueno, és el següent. És això, també ho he tret d'internet, és sabidoria, coneixement, informació. Les patents és això d'aquí, protegeixes la informació. Jo ja he desistit de pretendre protegir les idees, no es pot. El que passa és que has de mirar la idea que tens, de fer-la de la millor manera possible, i això sí protegir-ho, d'acord? Però què passa? Per exemple, si ens copien, per l'empresa és molt fotut, perquè et copien, d'acord? Però per un dissenyador de dins és fotut, no ho tinc tan clar, perquè vol dir que estàs pel bon camí. O sigui, com a dissenyador, si et copien, és que estàs fent bé la feina. Llavors, hi ha aquests dos punts. O sigui, per l'empresa és molt fotut, pel dissenyador de dins, hòstia, que et copien molt, és que ho estàs fent molt bé. Llavors, és aquest punt complicat. I em penso que poca cosa més, perquè m'he passat del temps i prou. Suposo que us imagineu que us ensenyaré el producte que estem fent a Simon ara mateix. Està a la web, diguéssim. Si aneu a la web hi ha vídeos i si no, vinc un altre dia i us l'explico. Però em semblava que era millor explicar la trajectòria d'un dissenyador anònim, diguéssim, o d'empresa. És tot. Molt bé, una xerrada realment inspiradora. Jo crec que hi ha potser una paraula que resumeix una mica que ens has explicat molt bé la teva trajectòria, que és el lideratge. És a dir, és anar evolucionant a través d'anar mantenint sistemàticament un cert lideratge que també es barreja, perquè és el personal, però a la vegada és el context en el que treballes. És el lideratge del dissenyador o de l'enginyer, però a la vegada el lideratge de l'empresa amb la qual estàs i ajudant i tal. O sigui, jo crec que ha estat molt inspirador. Jo tinc un pilot de coses per preguntar, però normalment primer deixo preguntar als soldats rasos, que són els estudiants, i després
De moment, no? Bueno, Soldats rasos de moment. No, bueno, ja intenten fer més, però encara no... Preguntes, vinga, qui comença? Ui, molt bé. Vinga, anem per ordre. 1, 2, 3. Hola. Abans has comentat al principi de tot que te n'alegraves d'haver estudiat a Girona perquè t'havies allunyat de la tendència de Barcelona. A què et referies? Això se'n recorden, Se'n recorden, Sí. No, és molt senzill. Diguéssim, jo no he anhelat mai la vida d'un dissenyador famós. És a dir, jo no he portat a sobre, o sigui, no he portat a l'esquena ni en Philip Stark, podríem anar enumerant, jo no he portat a l'esquena cap d'aquests dissenyadors famosos. El meu objectiu no ha sigut mai tindre un estudi de disseny o acabar sent famós. El meu esperit, probablement pueblerino, de poble, ha sigut poder treballar en una empresa bona. Sempre. I de fet ho dic perquè la carrera que vaig estudiar a Girona era la primera que tenia l'adjectiu d'enginyeria. I una de les coses que ens van ensenyar és que tu dintre d'una empresa tenies que ser rentable i tenies que, en molt poc temps, ser capaç de poder fer el màxim de feines possibles dintre d'una empresa. I en canvi, en aquells moments, el disseny que s'ensenyava a Barcelona era, diguéssim, la idea totalment oposada, que és tu ser dissenyador i acabar trobant empreses que produïssin els teus dissenys, diguéssim, no? O a l'igual, inclús demanant, no sé, escolta, em puc fer un prototip, però diguéssim, sempre una mena de dissenyador extern a l'empresa, que això segurament crearà discussió, però aquesta és la idea. De fet, avui, quan vaig aterrar a Barcelona, el primer que vaig fer va ser dir, ostres, com em puc connectar al món del disseny a Barcelona? I em vaig fer soci del FAT, ho haureu sentit parlar, i de més, que és l'associació que teòricament engloba els dissenyadors. A dia d'avui encara en soc soci, però jo en tots aquests anys no he entès massa bé per què en soc. I per què? Doncs perquè no han fet mai res per mi. Totes les activitats que fan estan pensades pels dissenyadors, autors, defensen els drets dels dissenyadors. Jo soc més pròxim a un treballador, a un enginyer, a un director de fàbrica, soc més pròxim a això que a un autor, que són més pròxims a un pintor, a un escritor, una mica és això, També perquè la cultura que em van ensenyar a Girona, els dos professors que n'eren l'eix vertebral dels estudis venien d'Alemanya, i llavors era un disseny molt, no sé, molt alemany. Però tinc aquesta sensació. Vilanova no és com Girona, però tampoc és Barcelona, No, però per això m'ha fet molt feliç arribar aquí amb tren, en sèrio. Molt bé. Segona qüestió. Sí. Jo, suposo, ara amb tot això que has explicat, també, potser la pregunta que et anava a fer l'he mig entès, també. Tu has parlat, suposo que ara amb això que dius del tema, veig que en aquest sentit ets molt humil, que el tema més d'autor i tot ho prescrius més i ho trobo fantàstic, i et anava a preguntar que quan has fet esment de quan estaves a Santa Icol, que vas morir d'èxit, suposo pel fet aquest, de potser agafar tanta responsabilitat o tanta... No, jo volia preguntar-te, no ben bé concretament, però ho has acabat de dir per sobre, però això el fet de morir d'èxit a Santa Icol i que després ja t'anessis un altre cop a Simon, per què va ser? Perquè et vas veure que potser on estaves ja no tenia massa responsabilitat en tema de gestió, ja no era el que t'agradava fer, o exactament per què vas anar a Simon un altre cop i vas deixar Santa Icol? A veure, és una mica el que explica en Josep Maria. És a dir, quan ets una persona emprenedora o que t'agrada liderar i tens vocació de disseny, de dissenyar, com pots dissenyar tot, pots dissenyar una oficina tècnica, pots dissenyar les operacions, pots ser bo en tot. El perfil dissenyador és molt bo, és un perfil molt bo. El problema és que
ostres, fas això bé, ho fas bé, vinga, però no vull fer-ho, bueno, però fes-ho de moment, i ho fas bé, i no sé, i ho fas bé, i ho fas bé, i ho fas bé, i t'acabes donant compte que cada dia et lleves al dematí per fer una feina que no és la que vols fer. O sigui, jo no volia tenir 60 persones al meu càrrec, no és aquest el meu esperit. El meu esperit és les persones que toquin, no és un tema de tenir persones, però el que vull és dissenyar o formar part de la decisió del disseny. I clar, me n'estava anant d'aquest món, m'estava anant en un món del proveïdor ha fet fallida i hem de trobar un altre proveïdor per poder produir el producte. No sé, han arribat 500 lluminàries malament a no sé on i algú se n'ha de cuidar. O sigui, em vaig anar allunyant. Això per una part, molt important. I per l'altra, que això és evident, és al final, quan una empresa s'ha de fer petita, perquè Santa Icole en aquell moment ens vam tindre que fer molt petits, fan falta més peons que jefes. I això a les empreses costa molt. Normalment, o sigui, ara ho estic exagerant, però sol haver-hi excés de jefes. Sol haver-hi. No líders, jefes. Llavors, torna a ser, no sé si és humil, però us ho dic de veritat i la prova és que he pogut tornar 3 vegades a la mateixa empresa. No he marxat mai malament de cap empresa. O sigui, no et diré que ha sigut quasi mutu acord, però va arribar un moment que, en aquells moments el director general era en Lluís Trujols, i vaig dir, escolta'm Lluís, és que m'acabaràs fotent al carrer, diguéssim, perquè ens estem fent tan petits i hauràs de prescindir de mi. Que no, però bueno. El temps m'ha donat la raó, diguéssim. Ara s'ha fet molt petit, són quasi 40 persones, però el producte és tan bo que per tot on van el volen. Llavors el problema que tenen ara és, dintre la situació financera que estan, poder arribar amb el producte fins allà. Si superen això, que estan quasi en el camí, Santa Icole torna a ser una empresa gran, segur, perquè el producte és molt bo i la marca és molt bona. Un altre? Quan has parlat de patents, a mi em sorgeix el dubte, no et valdria més la pena potser, en comptes d'invertir el temps i els diners en fer patents dels teus productes, invertir-los en fer nous productes per així vendre més i clar, al cap i a la fi, si estàs fent una patent, potser en un futur aquest producte te'l copien i estan esquivant la patent i igualment te l'estan copiant. Totalment d'acord. Totalment d'acord. El que passa és que hi ha molts més motius. O sigui, mira, el més directe és que tu tens que fer patents per poder fabricar tranquil·lament. Perquè et pot passar que facis alguna cosa, un altre ho copie, ho patenti i et vingui a dir que ho deixis de fabricar. No seria la primera vegada. Llavors, només per protegir-te tu, per poder continuar venent, o sigui, produint i venent aquell producte, tens que protegir-ho. Això és un. La pregunta que potser que podria encaixar amb el que dius és, molt bé, ho tinc protegit i em copien. Val la pena desgastar-se un mateix, desgastar l'estructura, gastar diners en perseguir qui t'està copiant? Això ha de depèn de la direcció d'empresa i de com tu vols fer valer el teu pes. El que està clar és que pel mercat, o sigui, pels usuaris, ara si deixem de pensar que som empresa i que realment som usuaris, pels usuaris, que hi hagi empreses disseminadores de productes, està molt bé. O sigui, empreses com Zara, diguéssim, estan molt bé, perquè han fet, o sigui, és l'orgull del país, diguéssim. És una empresa que ha començat copiant i de fet copia, però ha arribat a acords amb dissenyadors i de més, però clar, fa que el disseny hagi arribat a tothom. Per tant, per la societat, la disseminació a mi no em sembla malament, a mi personalment, perquè clar, no sóc autor. Si fos autor no sé com pensaria, però com no ho soc, jo us ho he dit, una part de l'èxit d'un dissenyador intern a una empresa pot venir per això, perquè molta gent acabi copiant el teu i tothom tingui la teva idea a casa seu.
Per una empresa no, clar, persona que copia, venta que deixes de fer tu. Però també és relatiu, perquè no sé si tens capacitat per arribar a tothom. Saps? És un tema complicat, és molt complicat i depèn qui en parlis, és que cadascú té la seva opinió, és molt complicat. En fi, no... I a part hi ha un altre món, que és que el món de les patents en si mateix és un negoci. O sigui, la mateixa persona que t'ajuda a tu a fer el text per protegir un producte, aquella mateixa persona, l'endemà pot anar a picar a la porta de la competència teva i dir-li, escolta'm, aquests han fet aquest producte que sembla el teu, vols que els... Llavors, quan més entenc de patents, més absurd ho veig. Això s'està gravant, no? Sí. Quan torni a la feina em trobo la taula buida, No ho publiqueu tan ràpid, deixeu-me explicar. El tema de les patents és un dels que estem estudiant justament la lliçó de la propietat intel·lectual. No, i va molt bé perquè tot el que dius quadra amb el que hi diu a la lliçó, o sigui que de moment bé. Inclòs això últim, Inclòs això últim. El que sí et puc dir és que nosaltres el que hem de fer és pensar el menys possible amb les patents, el menys, i pensar en el següent. El següent, i el següent, i el següent, i el següent. Després ja veurem si l'empresa té diners per poder-ho suportar, per poder-ho fer, ja ho veurem, el següent. I el més important, que el que patentem sigui la millor manera d'arribar a aquell producte. Perquè el que pot passar és, les idees no es poden protegir, només pots protegir l'execució, que algú amb la teva idea acabi fent una execució millor i pugui protegir-ho i tu no li puguis dir res. Per tant, quan protegim alguna cosa hem d'estar molt segurs que la nostra manera d'executar-ho és la millor. I això té a veure amb el coneixement, que per més que posis tot el dia a llegir patents, no tens accés a això. I amb els anys la sabidoria, però el valor més important que tenim nosaltres és el coneixement. Endavant. Bé, el teu cas podem dir que és d'èxit, perquè vas acabar la carrera i tal com vas acabar vas tenir la sort d'entrar a Brown, que tenia un departament de disseny que era molt interessant. El teu cas és un cas aïllat o vas estar en contacte amb els teus companys de carrera i saps quina ha sigut la seva trajectòria? És un tema de l'any que vas acabar els estudis? Creus que nosaltres o algú de nosaltres tindrà la mateixa sort de tal com sortim de la universitat? Sí. No. A veure, jo el que sé és que la sort no existeix. No existeix la sort. I us he explicat el bo, però també us he explicat el dolent. O sigui, la sort no existeix. Només existeix picar pedra. I a veure, heu tingut un ponent que va ser company meu d'escola, heu tingut en Xavi Majoral, va estudiar amb mi. Era d'una promoció més endavant, una o dues. Vull dir, clar, que tots els que sortiu acabareu treballant en una empresa tan gran com Simon, no per culpa vostra. L'altre dia estava en una conferència d'un senyor que es diu Lecuona, que es dedica... té un observatori de tendències, això ho tenen a València, un observatori de tendències. Es porta el coure, es porta el llautó, és aquest món. I li van preguntar, com està el disseny a Catalunya? I ell va dir, a Espanya li van preguntar. I va dir, molt malament, el nivell del disseny a Espanya està molt malament. Però va dir, està molt malament perquè la indústria espanyola està molt malament. Llavors, clar, hi ha les empreses que hi ha, empreses com Simon, buscant articles de diari per poder fer. Quan busques Simon, et referencien amb algunes quantes empreses, no? Clar, sempre les mateixes. Simon, SP, Puig, Roca... Clar, amb 4 mans els acomptem, no? Però, a veure,
quan vosaltres tingueu la meva edat, jo estaré, no sé, a punt de... Hauríem de fer una vull dir que igual en jubileu vosaltres, per tant, és picar pedra. Molt bé, hi ha alguna altra qüestió? Se'ns ha anat tirant el temps de sobre. De totes maneres, jo no em resisteixo a fer una última... no sé si pregunta o comentari o agafa-t'ho com vulguis. Vale. Jo crec que una de les coses que dona els anys d'experiència i el recorregut professional i sobretot doncs, una interacció molt intensa amb el sistema, no? Amb el mercat, amb les empreses, amb altres professions, és una certa capacitat per extrapolar. És a dir, per intentar... el futur no es pot endevinar, però el futur es pot intentar visualitzar. No? Hi ha diverses maneres, la pròpia il·lusió juga amb el tema d'intentar veure el futur, no? Hi ha la prospectiva, projectar coses. Tu com veuries el futur d'aquesta posició, diguem, enginyeria-disseny com a activitat, com a formació inicial, no? És a dir, hi ha hagut Aquí a Catalunya, des del punt de vista del disseny, l'oferta educativa té molts anys, té una trajectòria centenària, de fet, o inclús més, segons com analitzis la història, no? Amb la Llotja al principi, però aquesta combinació enginyeria-disseny és més recent, és a dir, sempre hi ha hagut, s'han format enginyers i s'han format dissenyadors, s'ha volgut formar dissenyadors amb clau d'autors, que tu has fet aquesta diferenciació molt bé, i tenim una trajectòria de fer enginyers de mitjans del segle XIX. Per tant, això de dir, fem una cosa com a formació inicial que és enginyers i dissenyadors, és una cosa nova, i per tant vols combinar una educació que té matemàtiques, física, etc., amb una educació que té diguem, altres coses, més en temes socials, humanístics, artístics, etc. Tu, ara que tens aquesta... Tu vas començar així. Jo per exemple, jo soc enginyer, és a dir, em van educar com a enginyer i em va costar molts anys, diguem, fer una mena de canvi de mentalitat a intentar mirar, diguem, el món des d'un altre prisma, no? Això, per cert, a vegades, no és el teu cas, però a mi t'allunya dels teus propis col·legues, no? Perquè els enginyers diuen, escolta, aquest tio no l'entenem, aquest és raro, s'ha tornat raro. I els dissenyadors et diuen, no, tu en el fons no ets dissenyador, per tant tampoc no. I estàs allà al mig que en el fons no estàs amb ningú, no? De cara al futur, tu aquest model de formació inicial, com el veus? Tu el tornaries a fer? Penses que això té futur? Penses que hi ha algun defecte inicial, algun defecte de plantejament i que s'hauria de fer d'una altra manera? Com ho faries? Dius, no, hauríem de fer 2 anys d'enginyer i després 2 anys de dissenyador, no barrejat. Tens alguna... Ja has pensat alguna vegada en això? T'estic traslladant un problema de disseny que tenim a la universitat, i és un tema amb el que estem constantment discutint amb els estudiants i ells això ho posen damunt de la taula constantment, no? Unes crisis d'identitat i de dir jo què faig aquí i m'he equivocat completament, hauria de fer mecànica perquè aquí no sé ni mecànica ni sé disseny, per això, com ho veus tu? Si tornaria a estudiar aquesta carrera, la resposta és sí, rotundament. Si ho estudiaria a Girona o a Barcelona o a Vilanova, la resposta és Vilanova. No li hem pagat res encara. És un tema de... A Poble les tomates neixen molt millor, això no hi ha cap mena de dubte. No, a veure, això... Si parlant-ho amb el director general de Simon, que sempre intentes defensar el teu terreny, diguéssim, fa poc li vaig passar una gràfica, això els americans en saben molt de mesurar les coses, no? I estan ara intentant, tot això del design management, estan intentant mesurar quin és l'impacte del disseny sobre les empreses, no? Abans us he dit, a Xina com li haig de dir jo que dissenya malament si factura un 10% més cada any, no? Els Estats Units estan medint quin és l'impacte del disseny sobre les empreses. I llavors es veu, separen les empreses que aposten pel disseny, i ho miren de la majoria, i són, no sé si és 300%, facturen un 300% més, o sigui, un número, o 250% més, un número desorbitat. Llavors, parlant-ho amb el director general, li deia, hosti, veus la importància del disseny, ara que es pot mesurar, que és molt gran, no? És una cosa pedant, o sigui, voler dir que les empreses que van tan bé només és pel disseny,
és molt pedant. Però el que ell em va dir, diu, no, a veure, si ho mirem bé, diguéssim, és que les empreses que fan bé les coses guanyen molt més que la resta. I avui fer les coses molt bé implica tenir disseny a dins. Implica tenir disseny a dins. Llavors, el disseny a dins, si tu tens enginyers i dissenyadors, és molt complicat, molt. O sigui, és, com ho has dit, animal raro i tal. L'avantatge que portem nosaltres és que som la vaselina perfecta. Entenem els dissenyadors i entenem els enginyers. I és més, podem fer dissenyador i podem fer d'enginyer. I això, o sigui, aquest valor, dintre d'una empresa on la teoria aquesta que el valor de les empreses són les persones, o sigui, fer engranar persones és un valor, però immens. I és probablement, no ho diré, però quasi, jo diria que em paguen per això. Per la capacitat d'entendre màrqueting, per la capacitat d'entendre els dissenyadors, per la capacitat d'entendre el mercat i per fer que un enginyer no ho vegi raro i tingui ganes de fer-ho i de proposar. Llavors, aquest perfil a mi em sembla clau. És més, aquest perfil més uns estudis d'aquests de management, un MBA o... Això ja és un superhome. O sigui, és... Superdona. Oh, superdona, perdó. No va en broma. Fixeu-vos si és bèstia que vaig fer un postgrau de design management. Més que res per posar-me al dia. Han sortit moltes coses noves, no? Però de cop i volta n'hi ha una que es diu design thinking, no sé si el tracteu aquí, no? És un tema... Professor de design thinking. Hi ha un professor de design thinking, no? Tu. Vale. No sé si ho han entès o no, però... Vale. L'hem fet. I llavors és, com era, és el... Sí, business design, o sigui, és el pensament d'un dissenyador utilitzat per fer negocis. Per això us deia que és un superhome. Un tio que ha estudiat enginyeria. A veure, i dius, home, per això és un dissenyador que estudia un MBA. No ens equivoquem. Perquè avui, o sigui, la gran majoria de càrrecs ben posicionats en empreses industrials tècniques, la majoria són enginyers. O sigui, Simon, el president és enginyer, el director general és enginyer, tots els directors d'àrees de negocis són enginyers. I n'hi deu haver molts d'aquí, o alguns, perquè són de Telecos, molts, no sabria, però... Llavors, clar, si jo veig que aquests càrrecs que ocupen, si aquesta gent a més hagués tingut formació en disseny, seria molt millor sense cap mena de dubte. És la meva opinió, escombro cap a casa, però ho penso així. Última pregunta. He tocat un tema que no es podria dir. No, sí, home, és a la Fundació Politècnica, és a dir, a l'School Talent de la UPC. La meva aproximació no va ser per la universitat, sinó pel BCD. Bueno, és que es fa entre el BCD i la UPC. No sé si vas estar a la primera promoció o no, jo vaig fer alguna classe allà també. No, a la segona. A la segona no, jo estava a la primera. Segona. Molt bé. Val, doncs escolta'm, Salvi, moltíssimes gràcies. Jo crec que no és que haguem cobert.